Els nens i nenes d'educació especial de l'escola Joan XXIII d'Integra tenen des de fa pocs mesos nous materials que els permet relacionar-se amb el seu entorn. Hola. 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 Són tablets pulsadors o comunicadors, elements tecnològics que ajuden els educadors i educadores en el seu dia a dia per establir relacions i accions amb els petits són eines que serveixen a l'alumne a interaccionar amb l'ordinador o poder jugar amb una joguina. Malauradament, el material que disposen és insuficient perquè hi accedeixin tots els nens. En aquesta classe s'han de repartir una taula entre diferents alumnes i passa el mateix amb les altres eines. Per tal d'ampliar aquest fons i adquirir nou material tecnològic, els pares dels alumnes van crear ara fa gairebé un any la campanya Connecta'm, que busca fons per poder adquirir-ne més l'escola teníem una demanda que era comprar material per tipus, aquest tipus d'alumnat amb trastorn de l'espectre autista o amb pluridiscapacitat i no sabíem de quina manera aconseguir recursos i els pares van tenir aquesta genial idea. Aquest diumenge, l'escola Joan 23 donarà la campanya per finalitzada, mitjançant una darrera acció, la venda de butlletes per a un sorteig a l'estadi municipal d'Olot, en el prepartit i transcurs de l'enfrontament entre la Unió Esportiva Olot i el València Mestalla. Vendrem números a un euro, un número a un euro, i el que se sortejarà serà un sopar al restaurant Cal Enric per dues persones on es podrà provar el menú degustació. Tota la gent que entri al camp i només a dins de l'entrada del camp podrà comprar aquests números la quantitat que vulguin. Integra fa un bon balanç de la campanya Connecta'm, on hi han col·laborat empreses com Becrec, Prisma, Cal Enric i els gimnàs d'espai, i també entitats com el Centre d'Iniciatives Turístiques d'Olot.